Paella de família és una comèdia familiar, comèdia una mica amarga, saps? Perquè no és la comèdia feta expressament perquè la gent rigui prou, sinó que a sota, que penso que està escrita i pensada perquè la gent passi una bona estona, però a sota hi ha una mica una crítica al que representa la família una mica per tots nosaltres, no? Que és la família com un motlle que t'imposen quan neixes, com una presó, de vegades, i que marca uns rols dins de la família i que això et marca molt a la vida, no? Jo crec que la meva família, jo estic content de la família que he tingut, però també amb els anys m'he donat compte que he hagut de superar unes certes configuracions dins del meu sistema operatiu que de petit se m'han posat amb tot l'amor del món, perquè es van configurant uns rols i que això et marquen. I llavors tu quan et fas gran i et fas adult te'n dones compte que allò que et diuen a casa teva que ets potser no ho ets tant, i aquelles virtuts que diuen que tens potser no les tens tant, i aquells defectes que tens potser fora són virtuts. El que m'agrada del meu personatge és que és el personatge que dins de la família és el triomfador, és el que ha guanyat diners, el que té una bona feina, el brillant, i en canvi, pel que intuïm, fora de la família és un ser bastant gris. Bastant gris. I això és el que m'agrada del Jordi. Jo sempre dic que és un gilipolles, i és així. Jo de Jordi no tinc res, però segur que si rasquéssim alguna cosa trobaríem. Jo sempre dic una cosa que vaig sentir que deia l'Al Pacino i vaig dir, bueno, amb aquest senyor ens tenim anys llum de diferència. Ell va dir, jo si no entenc un personatge no el puc interpretar. I a mi em passa el mateix. O sigui, jo he d'entendre, no intel·lectualment, sinó he d'entendre, encara que sigui un assassí, però he d'entendre per què fa allò. Si jo no ho entenc, no ho puc interpretar. I després, el fet d'entendre-ho vol dir que tu passes pels teus propis filtres i que ets capaç de posar-te en el lloc d'aquell. I llavors és quan penso que li puc treure més partit d'un personatge és quan l'entenc bé visceralment. Per tant, vol dir que poses coses de tu. Mira, amb això jo sí que estic convençut que s'ha de fer un referèndum, convençudíssim, s'ha de fer ja, absolutament convençut. Ara, què votaria en el referèndum? A hores d'ara no ho sé, perquè a mi em falta informació. Jo sempre em queixo i demano, exigeixo informació. A mi jo sí veig que la independència és el millor per tots, evidentment, però m'ho he de creure. Si és el millor no per uns, sinó pels 7 milions de catalans, em demostren amb xifres, d'una manera freda, sense passions, sense sentiments, sense orgulls, sense xuleria, sinó dient, mire, tècnicament, això serà millor, jo soc independentista ara mateix, però m'ho han de demostrar fredament i tècnicament. Ha baixat una mica preus, tenim la putada, perdona la paraulota, però és així, de l'IVA, que estava un 8%, estem un 21%, i llavors, esclar, hauríem d'haver pujat preus, però en compte d'això hem baixat preus, per tant hi ha molt menys marge, cobrem tots molt menys, però vaja, s'han baixat preus perquè la gent l'any passat va ser un any molt dolent de teatre a Barcelona i a Espanya en general. I aquest any sembla que va una mica millor, però sense ser cap meravella. Llavors es nota, la gent va menys al teatre, és una cosa que es nota molt i jo vaig viure anys de teatre el 2007-2008 que era espectacular, que fèiem obres que estaven exaurides a les localitats cada dia i ara costa molt. Hi ha alguna obra que ho aconsegueix, però costa molt. Gràcia que s'hi digui, francament t'ho dic, perquè és un ofici que considero que és molt bonic, però pagues un gran preu que és que depens excessivament de la sort. Llavors jo crec que té una part una mica que et sents bastant miserable, però també és un ofici molt bonic. Llavors el que li he demanat a la meva filla és que molt bé, però que paral·lelament faci una carrera, perquè sobretot partint el cap despert, per estar preparada per la vida, pel que li pugui passar, si això no li va bé, doncs tenir sempre un plan B. I de moment m'ha fet cas i està fent cursos d'interpretació i al mateix temps està fent humanitats.